Bones, doncs bé, partit que no ha acabat de sortir com nosaltres volíem. La primera part crec que hem tingut moltes oportunitats d'avançar-nos en el marcador, fins i tot un penal en el minut 3 que no hem pogut marcar, i ells amb una jugada s'han adelantat en el marcador, s'han posat allà on te volien, i bé, han defensat a mitja pista i tal, i no hem pogut fer el nostre joc, ens ha faltat ritme, i ells han tornat a aprofitar una contra per marcar, i ja jugant de 5, nosaltres jugant de 5, ens han fet el 3-0. Penso que bé, si no és el resultat que penso que ens mereixem, però sí que és veritat que hem de recuperar el nostre punx defensiu, que és el que ens ha donat aquests últims partits, aquestes últimes victòries que hem tingut.